també breu, que aquest és un projecte de la Generalitat a la nostra ciutat que ens ajudarà en clau de poder millorar la mobilitat, la connectivitat i també la transformació urbana en un punt concret aquí, però en d'altres llocs de la ciutat, per ajudar a fer aquesta ciutat més amable, més agradable i que busca anar-se transformant en aquest segle XXI, també adequant-se una mica a la situació que estem vivint aquests dies d'emergència climàtica. Les obres per portar el bus ràpid a Girona començaran la setmana que ve. Així ho ha anunciat l'Ajuntament de la ciutat i la Generalitat. El bus connectarà Girona i Salt i s'aprofitaran les obres per transformar la plaça Joan Brossa en una zona verda lliure dels aparcaments que hi ha ara. Bon dia i benvinguts a l'informatiu migdia. El BRCAT arribarà també a Girona. Les obres busquen afavorir els gironins i les gironines que deixin enrere el vehicle privat. De seguida els ampliem la informació, abans però repassem les altres notícies destacades d'avui dimecres 31 de juliol. El Servei Públic d'Ocupació posa en marxa a les oficines de Salt una prova pilot a través de la realitat virtual, un sistema innovador que permet als usuaris practicar la comunicació i l'oratòria per enfrontar-se a un procés de selecció laboral. El Tempo Girona ja està en marxa, un festival amb vermuts musicals, concerts i una gran varietat gastronòmica. Amb més de 39 propostes musicals de gèneres molt variats, tampoc hi faltarà la literatura i la comèdia, amb activitats que s'allargaran fins al 14 d'agost al Passeig Arqueològic. Aleix Garcia i Rodrigo Conde s'han classificat per a la final dels Jocs Olímpics de París, després de quedar segons en la semifinal amb un temps de 6 minuts i 14 segons. Lluitaran per la medalla de mà, donant la possibilitat al rem nacional a obtenir un metall després de 40 anys. L'Ajuntament de Girona i la Generalitat es van reunir ahir per anunciar l'inici de les obres de la xarxa de bus ràpid a la ciutat. Els treballs començaran la setmana que ve. Les obres del bus ràpid a Girona començaran a ser una realitat la setmana que ve. Així ho han anunciat l'Ajuntament de Girona i la Generalitat. Des de la que ha de ser la terminal del bus ràpid, que connectarà Girona i Salt, l'alcalde de la ciutat, Lluc Salillas, ha destacat la importància del projecte. Aquest és un projecte de la Generalitat a la nostra ciutat que ens ajudarà en clau de poder millorar la mobilitat, la connectivitat i també la transformació urbana en un punt concret aquí, però en d'altres llocs de la ciutat, per ajudar a fer aquesta ciutat més amable, més agradable i que busca anar-se transformant en aquest segle XXI, també adequant-se una mica a la situació que estem vivint aquests dies d'emergència climàtica. El Departament de Territori de la Generalitat ha apuntat que l'obra connectarà els dos municipis des de l'espai gironès fins a la plaça Joan Brossa. Precisament aquesta plaça viurà una transformació completa. Es deixaran enrere les més de 40 places de pàrquing que hi ha ara per convertir-la en una zona verda i peatonal. Aquesta plaça, que ara és un aparcament de zona blava, es reconverteix en una plaça per vianants, que serà la terminal de les línies 3 i 4 que provenen des de Salt. L'Ajuntament ha defensat que aquesta transformació no farà perdre les places d'aparcament, sinó que es recol·locaran en zones properes. El que destaca el consistori és que amb aquest canvi es prioritzen les alternatives eficients perquè els gironins i gironines abandonin els vehicles privats. Per la regidora de Transició Ecològica i Transformació Urbana, la llista de beneficis d'aquest nou corredor de bus és llarga. Per poder fer que aquest vehicle privat es quedi a casa, hem d'oferir alternatives. I avui el que estem oferint és alternatives. Ens facilita coses molt concretes de la ciutat de Girona, que és la velocitat, guanyem velocitat. Ens facilita també que aquest trànsit que teníem d'aquests busos al moment de creuar carretera a Barcelona i d'escotxar a Marquès de Camps ens generava una pressió i, per tant, unes emissions que aquí podem reduir. És a dir, guanyem en mobilitat, guanyem en sostenibilitat, guanyem en qualitat de l'aire i guanyem en oferir una alternativa. El de Girona serà el primer bus ràpid de la província i alhora un dels que més impacte socioeconòmic generarà del país. Esperem augmentar la demanda de l'ordre de 200.000 a 400.000 nous usuaris gràcies a aquesta actuació, amb una inversió aproximada de 5,5 milions d'euros. És de les actuacions que més impacte socioeconòmic positiu tenen des de les que estem impulsant amb el departament. Té un retorn socioeconòmic veritablement molt positiu. Si tot va segons el previst, el nou bus ràpid estarà llest en 16 mesos, és a dir, al novembre de 2025.
Catalunya està en plena onada de calor i a Girona es nota. Les temperatures d'avui s'espera que arribin als 40 graus o fins i tot que se superin. És per això que el risc d'incendi és elevat i Protecció Civil ha recordat que està completament prohibit encendre foc a prop dels boscos. Protecció Civil manté en alerta fins demà el pla Procicat que s'ha activat per l'onada de calor generalitzada que viu el país. De fet, a les comarques gironines es preveu que avui s'arribi a temperatures de 40 graus, una situació d'onada de calor que ens porta avisos de perill molt alt de temperatures extremes a tota la província. Amb aquestes temperatures també augmenta el perill d'incendis. És per això que aquests dies està completament prohibit fer foc a terrenys forestals. Aquesta temperatura que tenim també està incidint amb el risc amb els incendis forestals, risc que ja sabem que el tenim tot l'any, més fort a l'estiu i que l'hem de vigilar, però amb aquesta situació de calor encara és més greu. El cas més important és evitar ignicions enceses de foc en terrenys forestals o propers a terrenys forestals. Per tant, prohibit, no està permès, no es pot encendre foc ni en terreny forestal ni en la zona propera, arreu del territori. El vent en direcció sud que s'espera aquests dies en territori gironí fa que la situació empitjori i el risc augmenti. I en aquest context d'alerta, ahir a Caldes de Malavella es va incendiar un tractor mentre treballava en un camp de civada. Les flames van començar cap al migdia i van cremar en un total de 4 hectàrees. Els bombers hi van mobilitzar 13 dotacions terrestres i 3 d'aèries que van estabilitzar l'incendi al cap d'una hora. Avui ja l'han declarat completament extingit. La realitat virtual arriba a l'orientació laboral del Servei Públic d'Ocupació de Catalunya. Les oficines de SAL han estat les escollides per fer la primera prova pilot amb una resposta molt positiva. Amb el simple gest de posar-se unes ulleres de realitat virtual per accedir a un espai simulat on treballar les competències bàsiques d'un procés d'orientació laboral. L'Oficina de Treball de SAL ha posat a prova durant aquest mes de juliol un sistema innovador que permet als usuaris practicar aspectes com la comunicació, l'oratòria o la presa de decisions, tot a través d'un món imaginari on s'exposa el participant a situacions virtuals, com trobar-se de forma casual en un ascensor amb l'alt responsable d'una empresa i haver d'explicar-li els teus punts forts en pocs minuts. Els meus punts forts serien, per exemple, la puntualitat, el treball en equip, el treball individual, soc resolutiu i al mateix temps també sé acatar ordres. Sincerament m'ha posat igual de nerviós que si estigués cara a cara. Jo veig que el tema de la realitat virtual a l'hora de fer, per exemple, aquest tema d'entrevistes de treball o de fer alguna prova, el que fa sobretot és treure't els nervis que tindries tu de manera física a l'hora d'anar a fer una prova de treball. I amb la realitat virtual demostra una manera de poder entrenar aquests coneixements i aquestes pors. A través de les ulleres de realitat virtual, també s'ubica l'usuari en un escenari ple de persones i distraccions, on ha d'explicar de la millor manera el seu currículum. Són 5 mòduls d'activitats que exploren diferents competències importants a l'hora d'enfrontar-se a una entrevista de feina, permetent als participants millorar les seves habilitats a mesura que van repetint els exercicis. A nivell personal et fa sentir molt millor el fet de pensar ostres, vull mirar a veure quin grau tinc de comunicació, quin grau tinc de sociabilització, etc. I això també et fa veure quins són els teus pros i les teves contres, per si tens que treballar tu personalment amb alguna cosa diferent. Un sistema innovador que també facilita la feina dels orientadors laborals. Dintre de l'orientació laboral, una de les coses que més ens costa és quan acompanyem les persones a identificar les competències. La realitat virtual el que fa és que puguem posar un context molt real i que la persona estigui posant constantment en joc les seves habilitats. Per tant, és un suport fantàstic per poder treballar les competències transversals. La previsió és que després de la bona resposta, la prova pilot s'estengui a totes les oficines de treball del SOC. Una vegada avaluat, una vegada sapiguem des d'arran de terra si això funciona o no funciona, que ja veieu que sí i que la gent està molt motivada, doncs és el CETITI qui licitarà el projecte perquè es pugui desenvolupar a tot Catalunya. Un altre segon element que ens és molt interessant és el tema dels oficis. Com fer arribar els oficis als joves per poder treballar d'una manera molt més fàcil com és un ofici real, no? En la realitat virtual.
Les sessions virtuals estan pensades sobretot per a joves, que se senten molt més propers a aquestes tecnologies i també a persones en situació d'atur de llarga durada o majors de 45 anys. L'advocada Judit Lucas ha publicat el seu llibre On són els papers?, amb eines que ajuden els lectors a portar una millor organització de la seva documentació personal. L'obra On són els papers, de l'experta en gestió patrimonial Judit Lucas, mostra eines que ajuden els lectors a tenir una millor gestió de la seva pròpia documentació. Segons l'autora, una de les motivacions que l'han portat a escriure'l han sigut les necessitats que ha anat trobant en els seus clients al llarg de la seva carrera professional. El llibre surt del meu dia a dia, d'escoltar molt la gent, de veure els temes que m'arriben al despatx i veure com a vegades un simple tràmit que hauria de ser en un dia tenir-lo resolt se'ns allarga precisament perquè no ens trobem, perquè no me troben els papers. En aquest sentit, Lucas ha explicat que legalment, quan s'ha de presentar una documentació per a un tràmit, hi ha uns terminis que s'han de complir i el fet de no trobar la documentació requerida pot endarrerir el procediment. Per això, l'advocada ha parlat sobre la importància de tenir la documentació física, però també escanejada. Què passaria si no tingués la documentació física escanejada? I si se'm crema la casa, per exemple? Jo ho perdo tot. Si és una pòlissa d'assegurances que he contractat fa 25 anys i aquell corredor ja no hi és, on te la vaig a buscar? Perquè pot ser que la companyia tampoc hi sigui, perquè alguna me l'hagi absorbit, per exemple, i no sabem on l'haig d'anar a buscar. Hi ha gent que encara vol el paper. Perfectament comprensible. Fem-ho fàcil. Fem-ho en carpetes. Però, quins són els documents més importants que hauríem de guardar? Això també ho resol l'advocada en la seva obra i, de moment, ha detallat alguns dels imprescindibles. Escriptures d'hipoteca, escriptures de compra-venda. Si no tens la casa o el pis en propietat, el contracte de lloguer, la pòlissa d'assegurances i, evidentment, els documents personals. El DNI el portem normalment sempre sobre, el passaport. La gent se n'oblida del passaport, el tenim per allà. D'aquesta manera, segons Lucas, els clients s'ajuden a si mateixos, però també els professionals que els hi porten els casos. El Festival Tempo ja està en marxa al passeig arqueològic amb vermuts musicals, concerts i una gran oferta gastronòmica. S'hi podrà anar fins al 14 d'agost. El Festival Tempo ha programat més de 39 propostes musicals de gèneres variats, amb la combinació d'artistes emergents i reconeguts com Manu Guix o Pep Sala i algunes actuacions sorpresa. És un dels trets característics del festival, ja que fa 16 edicions que porta la cultura als jardins del passeig arqueològic de Girona. Una proposta que vol atraure sobretot els gironins en una època, a l'estiu, en què tendeixen a marxar. Tempo és un oasi, és a dir, fa molts anys que l'estiu està perdut aquí. Venen molts turistes, la gent de Girona hi està, però tenim tendència a anar a la costa. El que nosaltres oferim és cada dia poder estar aquí fent el que més ens agrada, passant-nos-ho bé, escoltant bona música i gaudint de la ciutat. A més de la música, torna, com ja és habitual, el Tempo Llibres i el Tempo Comedy, reservant espais per la literatura i la comèdia. I com no pot ser d'una altra manera, la proposta gastronòmica tampoc hi faltarà, amb una gran varietat de cuines per escollir. El que oferim és música en directe i tenim el complement de gastronomia. Gastronomia de quilòmetre zero, que juntament amb l'Associació d'Hostaleria hem plantejat 5 ofertes. Entre elles hi ha Foc Viu, 1810, una pizzeria i Bolero. Després tenim uns corners de la Croquet i rocambolès per donar una mica més de complement. Tot és gastronomia gironina i de proximitat, perquè són negocis que estan aquí al costat. Des de l'organització del Tempo esperen que passin pel festival al voltant de 34.000 persones fins al 14 d'agost, una xifra similar a la de l'any passat. L'any que ve la Cobla Ciutat de Girona compleix 50 anys i per celebrar-ho l'Ajuntament de Girona ha programat aquest mes de juliol audicions de sardanes a la fresca. Ahir es va fer l'última de les ballades. Els dimarts d'aquest mes de juliol han estat plens de sardanes a Girona amb motiu de la celebració dels 50 anys de la Cobla Ciutat de Girona. Un aniversari que no arribarà fins al març del 2025, però que s'ha començat a celebrar ja aquest estiu. El consistori, juntament amb l'agrupació sardanista Terra Nostra, han estat els organitzadors d'aquestes 4 audicions a la fresca que s'han celebrat en diferents barris de la ciutat.
Ahir va ser el torn de Vistalegre, després d'haver fet parada pel barri del Mercadal, la de Besagüell i el barri de Palau-sacosta. Han anat molt més bé del que realment ens pensàvem, perquè és la primera vegada que els fem el mes de juliol, però no, la veritat és que ha anat molt bé. I ara vindran més actes que s'aniran fent, però bàsicament seran a partir del 2025. Es farà un concert al Teatre Municipal el mes de març i a més es faran més actes. Totes les audicions han començat a 7:15 del vespre, amb la voluntat de fugir de la calor. I ha estat tot un encert, amb balladors gironins i d'arreu del país. Entre 100 i 150, o entre 100 i 200, depèn. Depèn. Si n'hi ha hagut alguna que hi ha hagut bastanta més gent. Hi ha molt de sardanista que a l'estiu aprofita per desplaçar-se aquests 20, 30, 40 quilòmetres normalment. No? Aquí ara mateix estic veient gent de Sils, gent de Riudarenes, gent de Banyoles Porqueres. La Cobla Ciutat de Girona va presentar-se al Teatre Municipal de Girona el 9 de març del 1975. Creada per la iniciativa de diversos excomponents de les millors orquestres del moment, com ara la Principal de la Bisbal i els Montgrins, i encapçalats per Lluís Buscarons, esdevenint una de les cobles amb més prestigi de Catalunya. A l'espai el temps no passa en hores. Passen somriures. Passen il·lusions. En emocions. Passa entre i Perquè a l'espai el temps passa en experiències. Espai Gironès, l'espai infinit. Stein, on hi trobaràs tot tipus de material per l'oficina, papereria, articles d'escriptura, copisteria, impressió digital i de gran format. Ens trobaràs al carrer Pompeu Fabra 10 i 11 de Girona. Aquest mes d'agost emociona't amb una edició totalment nova de Nits de Circ. Viu la màgia del circ internacional de qualitat sota les estrelles. Nits de Circ, als Jardins de Besalú del 7 al 10 d'agost i a la Ciutadella de Roses del 13 al 18 d'agost. Entrades a partir de 14 euros a nitsdecirc.com. Platja d'Aro i Segaró. Una de les claus de l'etapa daurada que està vivint el Girona és el nucli dur de jugadors que coneixen bé la casa. Juanpe és un d'aquests jugadors veterans i sap que el fet de no haver perdut els valors és el que ha fet gran aquest equip al llarg de tot aquest temps. Juanpe Ramírez viurà la seva 9a temporada al Girona, sent l'equip on més anys ha jugat. Un central canari que amb 33 anys s'ha dedicat amb cos i ànima al Girona, vivint l'etapa més dolça de la història del club gironí. La seva experiència i el seu rol al vestidor, juntament amb la d'altres jugadors veterans, són crucials per entendre aquesta etapa y ayudar a los futbolistas que continúan arriba, tal como ella asegura. Sobre todo, yo creo que el papel más importante que tenemos los que más años llevamos es integrar lo más rápidamente al jugador que venga de fuera, que no conozca cómo funciona esto de aquí, mostrarle que somos un equipo que viene de abajo, que no ha perdido sus valores, que eso es lo que le está haciendo grande y bueno, ayudarlo en todo lo posible que necesiten y bueno, como ya te digo, no, esperando que se adapten lo antes posible. Un Juanpe que espera continuar gaudint de temporades històriques a Montilivi, com la del curs passat. I un canari que té clars quins han de ser els objectius i propòsits de l'equip de cara a aquesta campanya. Bueno, el objetivo siempre lo que manda el colectivo, ¿no? Al final aquí estamos para la mejora del equipo y del club y eso es en lo que me he dedicado un cuerpo y alma cada temporada y bueno, tenemos la suerte que tenemos al míster todavía con nosotros, que nos exige muchísimo desde el primer día, ya todos lo conocemos y sabemos que nos va a exigir el máximo, más allá de que podemos competir
a cada equipo que venga cada fin de semana y bueno, yo creo que por ahí va el objetivo, ¿no? Afrontar cada partido, cada jornada con la il·lusió de sempre i sin miedo a nada, ¿no? Un central que sempre que se'l necessita compleix com el que més. I un canari que enceta un nou curs a l'equip blanc i vermell amb la intenció de continuar vivint coses noves a Girona. El Girona, precisament, que jugava un amistós aquest matí i ha perdut 0-4. Al vespre els ho ampliem. Més coses. Sergi Rimbau Guillaumes, el col·legiat que va passar per l'entrevista d'aquesta casa, ha aconseguit el seu propòsit i ja és nou col·legiat de segona federació, tal com ha comunicat el Comitè Tècnic d'Àrbitres de la Federació Espanyola de Futbol. Rimbau, de 28 anys i de la delegació de Girona, s'afegeix a Antonio Ramírez Plaza i Gerard Riu, que també han assolit l'ascens a la quarta categoria del futbol estatal aquesta temporada. D'aquesta manera, el gironí, juntament amb els dos àrbitres catalans que van participar a la fase final del programa de talents i mentors a tercera federació del passat curs futbolístic, ha obtingut el premi de l'ascens. Gascon, l'alè de Sant Feliu de Buixalleu, jugarà a Satinitas Castell de tercera FEB després de disputar aquest darrer curs al Moraleja extremeny. Gascon, format al bàsquet Girona, amb qui va arribar a debutar amb el primer equip i han passat al quart, enceta una nova aventura a Terres Balears amb el repte de fer un pas endavant a la seva carrera. Gascon va firmar una mitjana de 15 punts el curs passat al Moraleja. I en rem, Aleix Garcia i Rodrigo Conde ja són a la final dels Jocs Olímpics de París 2024. El de Serinyà i el seu company s'han classificat per la final de doble escull dels Jocs en quedar segons a la seva semifinal amb un temps de 6 minuts, 14 segons i 91 centèsimes. Garcia i Conde només han estat superats en la seva sèrie per la parella holandesa subcampiona als Jocs de Tòquio 2020, Tuellar i Broenekik. La parella espanyola lluitarà per les medalles demà a 11:45 del matí, una fita històrica, ja que el rem nacional pot obtenir un metall 40 anys després. Segundos en la tercera serie con un crono de 6:16. Aquí los favoritos, hay que decirlo, son los... Abans d'acabar, fem un repàs al més destacat de l'informatiu. El bus ràpid s'acosta a ser una realitat. La setmana que ve s'iniciaran les obres del que ha de ser la terminal del transport que connectarà Girona i Salt. S'ubicarà a la plaça Joan Brossa, un espai que es modificarà completament en ser convertit en una zona verda i exclusivament per a vianants, eliminant les 40 places de pàrquing que hi ha actualment. El Servei Públic d'Ocupació posa en marxa a les oficines de Salt una prova pilot a través de la realitat virtual, un sistema innovador que permet als usuaris practicar la comunicació i l'oratòria per enfrontar-se a un procés de selecció laboral. El Tempo Girona ja està en marxa, un festival amb vermuts musicals, concerts i una gran varietat gastronòmica. Amb més de 39 propostes musicals de gèneres molt variats, tampoc hi faltarà la literatura i la comèdia, amb activitats que s'allargaran fins al 14 d'agost al Passeig Arqueològic. Aleix Garcia i Rodrigo Conde s'han classificat per a la final dels Jocs Olímpics de París, després de quedar segons en la semifinal amb un temps de 6 minuts i 14 segons. Lluitaran per la medalla demà, donant la possibilitat al rem nacional a obtenir un metall després de 40 anys. Fins aquí l'informatiu. Avui ens acomiadem amb les millors imatges del concert que Passenger va fer dissabte al Festival de Cap Roig. Nosaltres tornem a les 8 amb més notícies. Gràcies per la confiança i que passin una bona tarda. One went out in the back streets of Manchester. One went out in an airport in Spain. One went out, I had no doubt, when I grew up and moved out, in the place where the boy used to play. One went out when Uncle Ben got his tumour. We used to fish and fish no more. Dissabte passat, el Festival de Cap Roig va acollir el concert de Passenger, conegut per la seva famosa cançó Let Her Go. Michael David Rosenberg, el nom real de l'artista britànic, va oferir 80 minuts de música plena d'emocions i melancolia. Un cantant molt esperat per al públic de Cap Roig.
till we're old and we're cold and lying in the dark. Yo soy fan de hace mucho tiempo y me gusta mucho su música y su esencia. De fet, és el regal del meu aniversari, així que és el motiu principal. És un artista que m'agrada molt, de fet és el tercer cop que vinc aquí al Cap Roig a veure Passenger, i sí, m'agraden molt les seves cançons i per això. Bé, tots els anys m'agrada venir a veure algú i Passenger ja l'havia escoltat a Barcelona i ens agrada molt i tornem-hi. Where grey clouds wrapped around the town like elastic, cars stood like toys made of Taiwanese plastic. Passenger va saltar a la fama el 2012 amb Let Her Go, que acumula més de 2.300 milions d'escoltes a Spotify i més de 3.000 milions de visualitzacions a YouTube. A Cap Roig va interpretar èxits com Lives for the Living, Table for One i Young as the Morning, Old as the Sea. El repertori va complir les expectatives dels assistents, que esperaven un directe màgic i acollidor. Needed an elbow, taxied till it fell off the wall. Yeah, while pigeons pecked drains, sparks flew like planes, rain showed the rainbows in the oil stains. And we all had new iPhones, no one had no one to call. Perquè avui és el millor dia de la meva vida. Demà està per arribar i avui és el meu regal, per tant, el millor del món. Bueno, és música tranquil·la i passar una vetllada i compartir-ho aquí amb uns amics que hem vingut junts. Pues música en directe, el punt aquest cantautor, ambient íntim, ganes de passar una bona estona, està a gust. Let me see those thumbs. And I trudge down the highway. Someday someone must be going my way home. El concert, part de la seva gira acústica, va ser una experiència íntima i emocionant per al públic, que va gaudir també d'una cançó inèdita, anomenada Boomerang. Sons and my daughters don't know me at all. I dug in trenches and I've put up walls and I whisper I love you each night as they